pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Safor busca la interconexió comarcal de seus recursos hídrics. El ministre Puente descarta el tren de la costa i planteja l'alternativa del tram. Reunió important este matí en Foment Gandia. Empresaris, representants municipals i de la Mancomunitat de la Safor, a més de representants de la Diputació de València. Una sala plena en la qual s'ha posat damunt la taula la necessitat que tota la comarca estiga connectada des del punt de vista hídric. Que tinguem problemes de subministre d'aigua, que l'hem tingut en aquestes últimes dies, els últims anys, i la idea és el primer pas per a intentar buscar una solució per a, en un principi es farà una part de la comarca, però la idea seria que tota la comarca solucionem el problema de l'aigua de les dues aigües, l'aigua de boca, l'aigua industrial i l'aigua residual. És l'inici d'un camí que, reconeix Soler, serà llarg, però amb voluntat de totes les entitats implicades és possible. Per ara, la Diputació de València, a través de l'empresa pública Egebasa, estudiarà la interconnexió en alta dels 31 municipis de la comarca. En els primers passos es parla de la possibilitat d'instal·lar una planta potabilitzadora. Hem trobat una solució de treballar en xarxa, de crear en primer lloc una planta potabilitzadora on s'afegiran o començaran a treballar els 13 primers municipis i volem que això siga una experiència que puguem nosaltres després transferir a la resta de comarques, perquè la comarca de la Safor, com hem dit també en la reunió, és una comarca que necessita molta aigua. Pel que fa a l'ajuda econòmica de la Diputació, en Guix ha recordat que la Mancomunitat de la Safor té destinats 1 milió d'euros per als pròxims 4 anys en el marc del Pla d'Inversions. Respecte a l'ajuda tècnica que obtindran amb aquest primer estudi de la interconnexió, tractaran de tindre'l com més pront millor. La Diputació té una ferramenta importantíssima que és Egebasa, que Egebasa és la Diputació de València i és la que en aquest moment comença ja, a partir d'avui, tant Egebasa com el servici de l'AUIA, del cicle integral de l'AUIA de la Diputació, a treballar ja en aquest estudi perquè quan antes el tinguem, vegem com podem afrontar aquesta inversió que indudablement se tindrà que fer. Estem ja treballant ja, a partir d'ara. Donada l'actual situació, amb una pluviometria cada vegada més escassa, cal millorar les gestions dels recursos hídrics. Per això, des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, també defenen el projecte futur que avui s'ha posat damunt la taula, com és el d'una comarca interconnectada a través de l'aigua. Quan el pou d'Ador es crema, si tu hagués tingut una interconnexió ràpida de Villalonga, hagués pogut anar allí, o al revés. El motor de Villalonga es pot cremar i tens Beniarjó, Beniflà, que té nauia, que té, és prou bona. La pots connectar? Sí. Naix d'ahir aquesta idea i aleshores anem a ampliar-la per a tindre un mallasso tot. Les concessions estan, els forats estan, l'aigua està. Anem a donar-li qualitat a aquesta aigua. Ens centrem en un tema que afecta a tota la comarca. El ministre de Transports i Mobilitat Urbana, Òscar Puente, admetia davant de Compromís la enorme complexitat que al seu judici suposa el traçat del tren de la costa, que recordem que uniria Gandia, Oliva i Dénia des del punt de vista mediambiental i plantejava el tren tram com a alternativa. Durant la sessió de control al govern al Senat, celebrada ahir dimarts, el senador de Compromís, Enric Morera, sostenia que el tren de la costa és una de les infraestructures amb un consens social i polític ampli i denunciava els 50 anys de desaparició de la línia ferroviària que unia aquests municipis. Davant d'això, Òscar Puente proposava diàleg per a resoldre el problema i el tren tram com a alternativa. En buscar reaccions a aquest assumpte, precisament, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assegurava que la proposta del ministre és realista i que es manté en la mateixa línia que defensa el president de la Generalitat, el popular Carlos Mazón.
perquè és una bona proposta, perquè a nosaltres sempre ens ha semblat una proposta realista i perquè des de l'Ajuntament i des del Govern de la ciutat hem pensat que resolia el dèficit de connexions i vertebrava territorial, econòmica i socialment les comarques de la Safor i de la Marina. Jo crec que el que cal fer ara és sentar-nos a totes les parts, acordar, però fer-ho en immediatesa, no tenim més temps que perdre. Ja hem perdut suficients anys, ja hem perdut suficients solucions no molt ben aterrades, ja han passat suficients anys i suficients legislatures com per a deixar escapar aquesta oportunitat. Per la seva part, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, s'ha posicionat en referència a aquesta important infraestructura. Pastor no entén aquestes declaracions, i més quan el Ministeri encara no s'ha pronunciat sobre l'impacte ambiental d'esta gran obra. Estem en fase d'avaluació d'impacte ambiental. Portem molts, massa anys esperant això. I no entenem ara com el ministre de Foment diu que té una enorme complexitat executar el tren de la costa, quan encara els estudis no s'han conclòs. Jo crec que els olivers, i en nom de tots, no podem conformar-nos amb aquesta contestació que fa el ministre. Explicar-nos el per què i d'una complexitat ara, sense tindre informes, i ara el tramvia és tan fàcil quan s'han destinat única i exclusivament per a l'any 2024 25.000 euros per fer un estudi per a lo que pogués ser un futur tramvia. Pel que fa al president del PP de Gandia, Víctor Soler, ha qualificat d'intolerables les declaracions del ministre Òscar Puente, mentre que la portaveu de Més Gandia, Alicia Izquierdo, qualificava de vergonya que es perga esta reivindicació històrica. Torna la batalla per la delimitació entre les platges de Xeraco i Gandia. Segons ha donat a conèixer Compromís per Xeraco, l'Institut Geogràfic Nacional ha donat la raó a esta localitat i avala l'informe realitzat per l'Ajuntament xeraquer que afecta 600 metres de platja de la que és titular Costes, en concret al sud de la desembocadura del riu Baca. Això sí, no és una resolució definitiva, ja que l'Ajuntament de Gandia pot presentar al·legacions. De fet, així ho donava a conèixer la pròpia titular de Medi Ambient de Gandia, la nacionalista Alicia Izquierdo. L'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, ha restat importància a l'assumpte i ha negat que esta disputa suposi una batalla entre dos ajuntaments veïns. Entén el popular que l'Ajuntament de Gandia recórrega la decisió i defense els seus interessos, al mateix temps que reconeix que la gestió i la neteja d'esta franja de litoral suposarà una despesa afegida per al consistori xeraquer. La crema posava nit el punt final a unes falles multitudinàries i sense incidents greus, només algun acte vandàlic. Això sí, precisament durant la crema de la falla República Argentina es presentava un individu que la valla en mà era reduït per un faller i la vigilant de seguretat. Pel que sembla, aquest subjecte no tenia res a veure, com ha deixat clar en un comunicat la falla República Argentina. El temps va acompanyar aquestes falles i la principal indústria de la comarca, el turisme, va respondre. Precisament aquestes han sigut les primeres falles a Gandia des de la declaració de Festa d'Interès Turístic Nacional. Les dades corroboren que aquest reconeixement de les falles de Gandia era més que merès, com explicava en directe l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, en la retransmissió de la crema de la falla de la plaça del Mercat que van poder seguir en Telesafor. Tenim confirmació de que les expectatives i les previsions d'ocupació turística s'han igualat o s'han mantès. Parlàvem del 85% d'ocupació hotelera de la platja ja a ple rendiment, no només en serveis, també en recepció de visitants i, a més, d'unes falles sense incidents destacables. Jo crec que han sigut unes falles, s'ha constatat, de molta més afluència, però pràcticament els mateixos incidents que unes falles qualsevol amb menys ciutadans, amb menys visitants. Unes falles que també han sigut molt especials per a Telmo Gadea, que acabava a nit la seva presidència de la Federació de Falles de Gandia després de 9 anys. Una etapa que diu ha tingut llums i ombres, però de la qual en general diu sentir-se orgullós pel treball realitzat al qual no ha escatimat en hores. Les coses tenen un inici i un final. I això els fallers ho sabem molt bé, que avui cremarem els monuments i demà començarem un altre exercici. Per tant, és la naturalitat de les falles, començar i acabar. La meva etapa al front de les falles de Gandia s'acaba en aquests moments i fantàstic. Una etapa que acaba i una altra que comença. Un total de 3.335 fallers podran votar el diumenge per elegir un nou president de la federació. Ja saben, dos candidats, Francisco Martínez i Juan Martí, que per cert es veuran les cares en el debat definitiu aquest divendres a les 3:10 en Ràdio Gandia Ser i Telesafor, en directe des del Museu Faller de Gandia. En Paula.
Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.